un pobre instant. La mort no és més que això. El dormitori, la tarda lluminosa a la finestra, el radiocaset a la tauleta, tan aturat com el teu cor, amb les cançons cantades ja per sempre. L'últim sospir que has fet roman encara sospesa dintre meu. No deixo que s'acabi. Saps quin concert és el proper, Joana? Sents com juguen els nens al pati de l'escola. Després d'aquesta tarda, saps com serà la nit, la nit de primavera. Vindrà gent i la casa encendrà tots els seus llums. 2 de juny del 2001